L'Oficina d'Atenció Obrera del Casal Popular de Castelló es suma a la manifestació antifeixista del 9 d'octubre. Nosaltres també hi anem. Hola, bon dia. Mireu, cal guanyar la batalla del país. La batalla de Guillem ja l'han guanyat i per tant hem de continuar lluitant contra el feixisme perquè el feixisme creix en combinació amb el capitalisme. Nosaltres, que som resistents contra el capitalisme i contra el feixisme, és precís que estiguem el 9 d'octubre a València. Jo aniré. Per un 9 d'octubre antifeixista i feminista. Jo també hi vaig! El 9 d'octubre jo també vaig. El 9 de octubre, contra el fascismo, nosotras vamos. Afegiste a la columna de la teua comarca per a plegar-te a València per un 9 d'octubre antifeixista. Jo també hi vaig. La cèl·lula de Castelló del PSPE dona suport a la manifestació antifeixista del 9 d'octubre. Contra el feixisme, organitza't i lluita. Des del PSPE cridem a la classe treballadora a fer una participació activa a la columna Guillem Agulló. Ara més que mai no passaran. El 9 d'octubre nosaltres hi anem. Hey people, we are Bacora i el 9 d'octubre nosaltres també anem.